Hola Alfredo, mira, de paso que prove una coseta que he vist, un programeta per a fer screencast, vaig ensenyar-te com configurar el teu compte de Gmail per a poder llegir altres comptes POP. Mira, si en la pantalla podràs veure, és un compte de Gmail, encara que posa iesgregorimayans.org. Això són uns correus que vaig a configurar per al curs que ve per a tots els alumnes i professors del centre, però en realitat són correus de Gmail i totes les apps que té Gmail disponibles. Bueno, doncs una vegada estàs en el teu compte, on has d'anar és a l'engranatge este d'ací i ahir dins triar configuració. Una vegada dins de la configuració tens que anar a l'apartat de comptes. Allí en l'apartat de comptes tenim que podem afegir adreces des de les quals enviar correu, és a dir, enviar correu com amb una altra personalitat, i adreces on comprovar correu, rebre en el nostre compte de Gmail els correus que ens arriben a altres adreces. Anem a fer això últim primer. Si li dic afig el compte, m'eixirà una finestreta, el que passa és que com tinc que l'screencast no m'eixit així ràpidament. Aquesta és la finestra que ix. Ahí posa l'adreça de correu que vull configurar. Vaig a copiar-me-la d'un document que tinc ací. Poses l'adreça de correu que vols llegir. En aquest cas és una adreça que m'ha donat la Generalitat. Li fas clic a pas següent i ara poses el servidor POP que tinga. No sé per què Gmail es veu que se l'ha guardat, perquè coincideix en com ja ho havia configurat abans, pues suposo que se l'haurà guardat. I ahí posa la contrasenya. Vale? Bueno, tot això jo crec que per recuperar el compte tinc que utilitzar una connexió segura. Això depèn del servidor POP que tingues. Ho proves d'una manera i si no funciona ho proves de l'altra. Vale? I després també per a diferenciar els missatges que han arribat a aquest compte de correu, pues marques ací que t'etiqueta els missatges amb una etiqueta, en aquest cas que venen d'aquesta adreça. Li dius afegir el compte, vale? I així m'ha dit que no s'ha pogut connectar. Entonces anem a veure si és per això de la seguretat. Vaig a tornar a provar. Vale? Ara sí que, o sigui, este servidor de correu no necessitava l'autentificació segura. Vale? I ara així està preguntant-me si vull també poder enviar correu des de Gmail però amb aquesta identitat. Li dic que sí i així ja es configurarà l'altre nom. Així, si fas clic en llegir-lo de més informació, veuràs que t'interessa que no ho tracte com a àlies. És per a que no el canvi aquesta adreça en els correus que tu envies amb aquesta personalitat. Si no és ell, te la canviaria a l'adreça de Gmail que estàs configurant. Entonces ho veiem això i ara si diu, a veure que ho llisca, que això ja fa temps que ho vaig fer. Abans que pugueu enviar hem de comprovar que aquesta adreça us pertany realment, és a dir, ara ell t'enviarà un correu a aquesta adreça i t'enviarà un codi de verificació o un enllaç on has de fer clic per a que tu de veritat, per a comprovar que tu de veritat sigues el propietari d'aquesta adreça. Li diem que envia una verificació. Veus? I ara sí, diu que has d'introduir el codi que t'ha enviat a aquesta adreça.